Aquest és un llibre que potser un dels fets que el singularitza o que fa especial és perquè tracta de temes que normalment no són considerats temes o amb suficient substància com per poder ser transcrit en un llibre. M'explicaré tot el món relacionat amb la costura, el brodat, les feines domèstiques i el tèxtil. No sol ser un tema especialment literari, perquè s'associa més aviat al món de les dones d'una manera totalment espontània i d'una manera tan natural que no té pràcticament cap valor ni cap sentit. Es barallen de broma i el verb sempre en surt afavorit. És llavors que voldria brodar el cel damunt de paper de seda. Perdoni si li remeno els calaixos de fils de color terra al tabac i els barrejo amb els dels colors de Virgínia i el lilà. De seguida busco la troca de safrà o m'impaciento per trobar un altre vermell, el del gerani rabiós i resplendent de tan estimat. Però abans de marxar em deixaria fer un ullar dels grocs, i tant. Taronja, rovell, mostassa, i amb un cop d'ull descobrir entre els més laços els dels blats a punt de ser o tots els de la mel. Miri, sap què? Tornaré un altre dia per aturar-me els blancs. Perquè són fràgils i no donen temps. Ai, no sé si tindré prou traça per distingir aquell blanc, el que juga a confondre's amb el rosa i que només creix dins el color de les ametlles. Miraré de passar la síliquida negra d'aquell lluminós, el de les ombres. No esperem que l'hagi, Llavors, aquest llibre vol ser un recull d'exemples de com aquestes activitats poden tenir un significat diferent segons des de quina perspectiva es contemplen. S'arrenca una cremallera allà just on t'ho estàs imaginant.